Bueno, això és la plaça de la Raval de la plaça de Raval de Cristo. És una obra que ja les primeres xerrades que vam tindre a l'Associació de Veïns de la Raval se va ficar damunt la taula. Era un tema que l'hem estat lluitant durant molt de temps i per motius més administratius que d'una altra manera se mos ha retrasat bastant. I ara, al final, hem pogut aconseguir que totes les subvencions i el projecte pugui tirar endavant i fem una remodelació de tota la plaça, modernitzant-la, traient totes les pedres que estaven perilloses, trencades i perilloses, que estaven escallades i que algú podia prendre mal, i guiant-nos les normes ja de seguretat perquè els xiquets puguin disfrutar de l'espai i les mares estiguin molt més tranquil·les. Estem davant del pavelló i del centre assistencial de la Raval de Cristo i aquí s'ha fet una modificació de tot el que són els accessos per entrar dins la nova normativa d'accés, respectant totes les noves normatives de minusvalia perquè la gent pugui accedir tranquil·lament. És una obra en què s'han modificat les entrades i hem intentat que la tipologia sigui la mateixa que teníem abans en el punt assistencial, en els acabats, el mateix tipus de barana, i és una obra que feia temps que anàvem detrás d'ella i al final ha pogut concloure-la.